Des de l'any 2001, el col·lectiu de suport als presos polítics catalans Rescat organitza arreu dels Països Catalans la Marxa de Torxes, una iniciativa per denunciar que avui en dia encara romanen ostatges del conflicte armat a Euskal Herria 5 presos catalans. Al Nadal, data de falsa felicitat i pau, de confort i llums de colors, d'àpats de consumisme i tradicions, a diversos pobles dels Països Catalans, sota el lema «Pel Nadal els volem a casa», hi ha marxes per exigir el seu alliberament. Cada any creixen els pobles on s'organitza aquesta iniciativa. Així, al 2007, la convocatòria ha estat secundada per una vintena de poblacions. Per al Nadal del 2008, des de Rescat, de nou ens conviden a sortir al carrer i cridar que als nostres barris civils no hi som tots i totes. Si al teu poble encara no hi ha marxa de torxes, ara és l'hora d'organitzar-la. Un modest tribut per a aquells que romanen sense llibertat per lluitar per l'alliberament dels pobles, per demostrar que es volem lliures en una terra lliure.